Molt bona nit. Ara us llegirem 9 poemes del Manel que ens va proporcionar la Maria Olivares, la seva companya, sobre una gran quantitat de material que el Manel ha deixat escrit. Els hem triat una mica entre tots i ara els llegiran elles. Jo vaig conèixer el Manel, devia ser cap a l'any 1986, quan ell treballava en una agència del Banc de Sabadell, del Passeig de Maragall. Ja devia ser soci, suposo, dels espectadors del Teatre Lliure, i em va conèixer perquè jo em dedicava al teatre i ens vam fer molt amics de seguida. De tota aquesta etapa, de tota aquesta relació llarga amb el Manel, jo en destacaria un parell de coses. Una d'elles seria la meva participació en els dijous babèlics. El Manel, amb la seva gran capacitat d'organització i de mobilització, perquè era un activista extraordinari, va fer passar per aquest Ateneu les personalitats més importants de la cultura catalana. I jo vaig tenir modestament l'ocasió de participar en un d'aquests dijous llegint poemes i traduccions meves. Una altra cosa que recordo i que va ser per a mi molt important va ser l'espectacle que vam fer sobre poemes de la Montserrat Roig, sobre articles de la Montserrat Roig, que gràcies al dinamisme i a l'entusiasme del Manel vam passar per una sèrie de centres culturals de barri, per la Casa de les Dones Maltractades, per la Presó de Dones de Vanràs. El Manel era un gran activista en aquest aspecte i una gran capacitat de mobilització tenia. Bé, això és el que recordo d'ell. I bé, després d'aquesta experiència i d'altres que ell comentarà després en una entrevista que li fan, vam continuar relacionant-nos amb el grup que havíem participat en aquestes lectures i de tant en tant anàvem a sopar i el Manel venia també. En tinc un gran record de la seva amistat i penso que persones com ell, persones de la seva capacitat intel·lectual, de la seva dedicació, de les seves idees, que defensava amb una contundència exemplar, tots n'hem de treure un exemple i penso que l'hem de recordar com un gran amic. Molt bé, moltes gràcies i ara us deixo amb les lectores dels 9 poemes que us he anunciat abans. Moltes gràcies. Càntic a les paraules vives. I com m'agrada aquesta professió. Intrus, profà, però no per això menys agosserat, m'endinso furtivament, amb passió, pel món dels creadors, de les creadores i dels erudits. I em delecto amb la música de les paraules fetes vers, amb la poesia feta per sonar, rimar cors i escenificar, amb els moviments, la dinàmica viva i important d'aquelles poques coses pel que val la pena no morir encara. I fins i tot m'atreveixo a seguir aquests dificultosos camins i fer tantines d'allò amagat fa anys en la secreta vocació. Sé que sóc aliè d'aquests territoris, però no puc frenar amb mal que se'n rebutgés. Seguiré, doncs, mentre visqui clandestí cavalcador de les lletres. Faré paraules, bastiré frases, reblaré paràgrafs i somiaré poemes. I cantaré sense callar un moment a la gent que estimo, odio, conec. Dubitativos tiempos. Dudo de los efectos de pantomima en las condolencias obligadas por los boatos fílmicos. Dudo del dolor, falso y mercachifle dolor, de los gobernantes, que son los que de siempre lo han provocado,
Dudo de las lágrimas áureas de cocodrilo, vertidas por ajenas realezas y princiencias, cuyo objetivo vital es el grosor de nieve. Dudo de las caridades hacia inmigrantes, pobres, anteriormente y en todo tiempo tratados como delincuentes. Dudo de los enfoques públicos televisivos, publicitando espontáneos e interesados agradecimientos. Dudo de las reconfortaciones hippies cardinalicias, después de haber abogado por la represión central. Dudo del aprecio hacia la diversidad por parte de aquellos que desprecian las etnias exóticas. Dudo de la consideración inesperada hacia ciudadanos que se pudrían desde hace lustros en los pozos. Dudo de las generosas aportaciones del presente que entrañan avaramente rentables inversiones a futuros. Dudo de aquellos vocablos secuestrados, derecho, justicia, demócratas, por los saboteadores de siempre de la libertad, manu militari. Dudo de las candelas llameantes de falsos fervores cuando muchos visitantes añoran incendios por sus adentros. Dudo de las firmezas del poblado bigote que esconden inconfesables debilidades y ambiciones. Dudo de toda esta pastelería de marketing inmodesto y donde dudo Diego proseguirá el engalanado de escaparates. La meva ciutat, al carrer, un rec de mots, al barri, un vessal de versos i remors, al veïnat, meitat miopia, meitat gemecs, clams de pobre, tot interpretat de gens, algun dia de gens. Esplendents apareixen els il·lusionistes, poemes, lectures, somnis i visions, sorgins de la nevera, i tots plegats, públic i privat, amb data de caducitat. Ei, no tots, solament els que ens cansem, ens decrepitem a ulls clucs de les dones. Elles, amb més empenta i vitalitat, sempre joves, quasi eternes en aquest cau. Som a una ciutat d'ida, ciutat de rebost, de límits fàcilment vulnerables. La velocitat i la repetitivitat, aclaparats per un extensíssim entremig, de vegades negre, amorf i greixós, com ara una taca de xapapote, injectat per múltiples prestigis que intenten allunyar-nos de les zones verdes. La ciutat encega, eixorda, asfixia, ens arrisca a transformar-nos en massa lenta, amb estàtues de sol, de fang, de sutge. Però és bonica, aimada i defensable, i col·labora en que plorem, riem plegats, al voltant d'aquestes taules que ajuden a recordar-nos la història i a somiar, a escriure. Epílogo y lógicamente histórico. Lejos de nuestra inconsciencia, buscaban y hallaban su amor. Entre las ruinas, bajo los bombardeos, a través del humo pestilente, al lado de un cuerpo destrozado a veces. Pero urgía, quién sabe. Hacía pocas semanas se habían casado, según sus ritos, claro, y no podían viajar, salvo que alguna explosión. Se atraían ante el miedo, se fortalecían ante el peligro, se amaban pese a todas las dificultades. Sabían que aquel goce jamás sería igual, era irrepetible. Por eso lo apuraban con la avidez de los condenados inocentes. Su acto finalizaba con estremecedora belleza. Demasiado jóvenes para tanto placer, demasiado placer para tan jóvenes. Qué extraños son los bienes de esta vida y qué frecuentes los males. Entró en las 1000 casas ruinosas, polvorientas, hediondas, silenciosas,
El ansia, la urgencia, la incógnita aumentaban su serenidad, su clarividencia. Recorría con la mirada, removía con los pies, respiraba por la boca. Halló su cuerpo, en decúbito prono, cubierto de una espuma seca, como si un incendio se hubiese declarado en él. Ya no era ni masa, ni materia, ni fulgor. Naturaleza muerta, inerte en su modesto charco. No lloró, musitó una breve oración. Se colocó el cinto, la bomba, la espoleta. Salió lenta, pausada, sonriendo ligeramente, sin urgencias, altiva, muy segura. Cent mil exiliats i ja fa 70 anys. Aquestes platges de llevant, mediterrànies, seques de sang, neutres de flaires i tant se vol marines, i que desen la secreta propietat encara de molts ossos enterrats allà als pocs dies de viure, tan malament val viure. Cap esperança llevat que la mort s'endugués als polls. Quin pobre alleujament a la fam i la misèria. I com la història anava gravant-se inconscientment enmig dones hostils, guardians hostils, país hostil. I nosaltres, sobrevivents i nounats, hauríem d'assumir el silenci també hostil, perquè l'enemic encara és viu, els cruels assassins són ben vius. Ells, els fills, els nets, i no volen saber res. I són els mateixos, sí, que no es permeten esbrinar la poca i atroç història que resta. Ni un lleu record, ni una tardana llàgrima, ni un repàs d'últimes línies, ni una entranyable poesia. Així el sentiment s'afebleix, la vista s'ennubula de ja tants anys i el cervell rutlla poc. Ens resten a uns quants unes dades inesborrables de rauxa i amor. Mujeres del matador, antes El Salvador. Se cubren, se tapan, se transmutan, se agrupan, avanzan, temen. Siglos de civilización mostrándonos cultura milenaria. Discretas, no enseñan, pero nos enseñan. Aparentemente no sufren. Son mujeres, rara avis altiplanas. Un sentimiento de superación emana allá. Una lección de modos, de modas, de resistir. Los embates del Salvador, ¡qué ironía! No las vencen, aunque las extermina lentamente. Pero están ahí, para parir 3 veces R. Revolucionarios, revolucionarias, resistentes. No, no las extinguirás, señor vengativo de las 3 Ps. Poderoso, protector, de prepotentes, ni tan siquiera con 2 terremotos por mes. Tampoco los españoles pudieron con ellas. Siglos A de barbarie y expoliación. Son la fuente de donde emana el pueblo. Que quede claro. No se vengan, pero esperan la salida de sus vengadores, de sí mismas, de sus propias entrañas. Fabrican pan, cholos, justicia, todo aquello que escasea, pero son constantes bajo su tocado de ala redonda. No las vencerán, lo dice la historia. Por eso se mueven suavemente y rodean, marchan, retroceden. No posan, piensan, hacen. Ocultan su sonrisa bajo el sombrero, ya que tienen misiones importantes que cumplir, bastante más importantes que las de por acá. Nosotros, nosotras, aliados inconscientes de sus enemigos. USA, Dios, El Salvador. Flors,
una allau, una tormenta de flors sense guaita i sense costa immensa. No és una amenaça, quedi ben clar. Són futures carícies que ens calen. Alguna flor és híbrida, vet aquí, és indora, humida i inesperada. Creixen i creixen, es reprodueixen, vaja, sempre sota vent de l'hivern. Altres assagen ser de pedra o de sorra. Són minerals inquietants, però poètics, inerts, però vitals com la joventut. I si escoltem, remoregen amablement. Poden existir en abocadors i cementiris, o també en nius infectes, allà on es podreixen despulles, aliment de depredadors i passavolants. Però quan esclaten de colors i flaires, ens adonem de l'imprescindible de les flors i que sense elles, segur, no existiria tot allò tan necessari que ens fa viure. Sentiments, passions, poesia, records amb què movem i ens transporten fins a batir acuradament l'amor. Incursión. Conozco ahora algo más tu geografía, piel suave que resbala como en un intento de escapar tras su dueña, toda una armonía redonda para enloquecer, para ansiar mucho más, quedarse con cara de pasmado, en especial cuando se es insensible a los goterones que una lluvia bonachona no osa intensificar, no interrumpir esos breves destellos de sensualidad, que tu brevedad dinámica, tu constante correteo, no permite ni detener el espíritu una fracción de eso que debe ser, y llaman por ahí, deleite. Eres veloz, apremiante y multiactiva. Debe ser una cortada, cómplice de tu mente, permanentemente alejada del apéndice de tu cuerpo. Aspiro a no volver a verte más, pero anhelo verte a diario. Aspiro a aspirar el perfume de tu oscilante cuerpo, mas anhelo huir de la tortura de una constante insuficiencia. Aspiro al compromiso de contribuir a tu distracción y tu risa, mas quisiera no quererte, ser solo tu clon, acabar los proyectos políticos airosamente y proseguir oteando tu bello horizonte desde el quiero y no quiero estar a tu lado sin que cuentes conmigo. Incinerar. A continuació, senyores i senyors, us recitaré el meu testament. Immaterial, està clar. Solament de desitjos, d'apèndice i tenàcies al vol. Jo sóc qui ja decidí marxar. No hi soc, doncs, vostès, familiars i adeptes, llavors aneu i em foteu foc, quasi tot que cony. I així, mentre dura el contenir la compostura, l'aguantar el riure, mirar a terra tot esgaiant els ulls, etc. O sigui, tota aquella parafernàlia necrològica que comporta el respecte al difunt, el recolliment a un lloc quasi sagrat, amb totes les cares aparentment serioses i expectants, cim! Tot amunt plegat comença la festa i l'augusta sala s'omple d'escumes i centelles. Ei, què passa? Sembla una venjança post-mortem! Compte! Les piules s'omplen la sala de la serietat, es fan llenya, tot convertint-se en un tres i no res en un autèntic castell de focs de la Mercè.
Hòstia, quina fastorra! Hòstia, paquetavi! Hòstia, que crema! El marcapàs, ja està! Si fins i tot ell ho deia sovint. Acabarem amb dos poemes que no són del Manel, però que són de dos autors que ell admirava, apreciava i llegia. El primer és de Bertolt Brecht i es titula Els nascuts després. Certament visquen uns temps molt foscos. La paraula innocent és insensata. Un front net demostra insensibilitat. Aquell que riu no ha sabut encara la terrible notícia. Quina mena de temps en els quals parlar d'arbres és gairebé un crim, perquè implica silenci sobre tants delictes. Aquell que camina tranquil pel carrer potser és inaccessible per als seus amics que es troben en dificultats. És cert, la vida encara me la guanyo, però creieu-me, és només per atzar. Res del que faig no em dóna dret a menjar fins a atipar-me. Em diuen, menja i beu, alegra't de tenir-ne. Però com puc menjar i beure si tot allò que menjo ho prenc el qui passa fam i el meu vas d'aigua manca el qui té set? I en canvi menjo i bec. També m'agradaria de ser savi. Els llibres antics diuen allò que és savi. Apartar-se de les lluites del món i el temps escàs, passar-lo sense por. Defugir així mateix la violència, pagar amb bé el mal que ens fan, no satisfer el desig, sinó oblidar, es considera obrar amb saviesa. Però jo no puc fer res de tot això. Certament, visquen uns temps molt foscos. Un altre autor que li agradava molt a Manel era Benedetti i hem escollit aquest poema. Hagamos un trato. Cuando sientas tu herida sangrar, cuando sientas tu voz sollozar, cuenta conmigo. De una canción de Carlos Puebla. Compañera, usted sabe que puede contar conmigo. No hasta 2 o hasta 10, sino contar conmigo. Si alguna vez advierte que la miro a los ojos y una veta de amor reconocen los míos, no alerte esos fusiles, ni piense qué delirio, a pesar de la veta, o tal vez porque existe, usted puede contar conmigo. Si otras veces me encuentra huraño, sin motivo, no piense qué flojera, igual puede contar conmigo. Pero hagamos un trato. Yo quisiera contar con usted. Es tan lindo saber que usted existe. Uno se siente vivo. Y cuando digo esto quiero decir contar, aunque sea hasta 2, aunque sea hasta 5. No ya para que acuda presurosa en mi auxilio, sino para saber, a ciencia cierta, que usted sabe que puede contar conmigo.